Vinga. Els pertorbadors documents trobats a Sant Cugat és el sisè llibre de ficció del periodista i escriptor cinematogràfic Àngel Comas, santcugatenc també, que a més avui ens acompanya a la contraportada per parlar d'aquest nou llibre, unes autèntiques històries falses. Benvingut! Gràcies. Com dèiem, els pertorbadors documents trobats a Sant Cugat, autèntiques històries falses. Sí, mira, i això parteixo d'una base, de que jo, l'autor o qui sigui, canvia de casa i troba uns documents. Una casa destartalada, que la compra molt bé de preu, al centre de Sant Cugat, i troba uns documents pertorbadors, des de, no sé, llibres, notes, fotografies, cintes de vídeo, etc. I a partir d'aquí, aquest home reconstrueix una mica fets que teòricament van passar a Sant Cugat i que per mi eren pertorbadors. Són 28 històries basades en fets i personatges reals. Tot i així, partim d'una realitat? Tot no. Tot no. No, perquè per exemple, quan parlo dels drons que es passen al 2020 no sé quants, evidentment la història me la invento tota. Però clar, parlo una mica del futur també, perquè en aquests documents també es parla del futur. Per això dic que són pertorbadors, perquè documents que es parli del passat sempre n'hi ha, però que es parli del futur no. Clar, perquè aquest llibre, aquests 28 relats van des del 1857 fins a un futur que és el 2029. Sí, efectivament, perquè el 2029, aleshores faig una reflexió nostàlgica sobre com pot ser el Valldoreix del 2029, en el sentit de que una persona que ha fugit d'aquí malgrat l'incendi torna a Valldoreix i es troba que no el reconeix. I és clar, tot això doncs, són reflexions personals que la majoria estan basades en personatges i fets reals. Ara, hi ha algunes que no, evidentment, quan parlo, bueno, no ho dic perquè jo deixo que el lector endivini quins són els reals i no, els que no. Tot i així, la data d'inici d'aquest 1857 és una data especial. Per què aquesta data? Perquè vaig trobar una possibilitat de fer una història a partir d'aquesta data. Aquí d'aquesta època n'hi ha dues. El primer xinès que va habitar a Sant Cugat, perquè ningú el coneix, coneix els restaurants, però no. Qui va ser el primer? Doncs jo explico que va ser el primer i de la manera tràgica que va acabar. Va arribar més o menys cap a aquesta època? Sí, més o menys el que és. I després hi ha un altre relat d'aquesta època, més o menys, que és un de caravana de dones. Com que no hi havia dones, feien el que feien a l'Oest i també que es va fer... I aquí a Espanya també s'havia fet. I aquí a Espanya s'ha fet recentment, que portaven dones, però hi havia tres tipus de dones. Hi havia dones que anaven en un circ. Bé, això és el que penso jo, eh? Sí. Dones que anaven en un circ. Dones que eren per casar-se, i després prostitutes. Clar, la gent de Sant Cugat escollia l'opció que volia. Per casar-se? Sí, per què no? Prostituta? Per què no? Li feien el salari a la dona. I aquí parteixo d'una senyora casada de Sant Cugat que descobreix aquesta caravana de dones. I va arribar realment una caravana de dones a Sant Cugat? Ah, és un misteri, això. Ah, és un això misteri, ho haurem d'averiguar-ho, no? Li diries que preguntava a un historiador més seriós que jo. Perquè n'hi ha historiadors. Jo no pretenc ocupar el lloc d'aquests historiadors perquè jo no sóc historiador d'això, de cinema. Tu dius que és una nova manera d'interpretar la història de Sant Cugat i Valldoreix. Sí, perquè això et permet reflexionar i et permet doncs, veure que potser darrere una gran nevada o darrere un gran incendi hi havia uns personatges humans reals i que era gent d'aquí que vivien en una circumstància especial com era la visita d'Alfonso XIII, com era la teòrica visita de la Marilyn. Llavors això permet doncs, veure que aquí a Sant Cugat es vivia d'una determinada manera. No importa que els personatges o que la història me l'hagi inventat, perquè la novel·la històrica, tothom especula amb la novel·la històrica. I tant. A més sí que està lligat amb la teva última novel·la, Anys d'infàmia. Sí, perquè... En què ells lliga?
Lliga perquè en aquella novel·la hi havia també dos o tres relats encoberts, però allò estava fet a través d'una trama. Una trama d'una noia que sortia d'una pubilla, que sortia de Sant Cugat i acabava a Hollywood. I Lliga, que vaig utilitzar alguns relats per incloure la trama i fer veure que li passava a la noia. Allà era més seriós que aquesta. Sí que és veritat que hi ha personatges reals i hi ha fets reals, per exemple, la visita de Francisco Franco. Sí, perquè això ho he tret dels documents que figuren al propi Ajuntament. Vaig entrar per internet a una web que hi ha les actes de l'Ajuntament i aleshores em vaig imaginar la resta. La resta era com Franco va descobrir el pan tomàquet. I el va fer implantar els seus cuiners. I el va fer pan tomàquet, com es fa estil Catalunya o com te'l fan potser fora de Catalunya, que et tallen el tomàquet i tal? Aquí està la cosa, en el relat, puc desvetllar-lo, en Franco els diu que facin pan tomàquet i li fan com tu dius tu. I ell va dir que no, que llavors va importar un cuiner català per fer-lo. I des de llavors, a totes les recepcions del Pardo, es va posar pan tomàquet. I si no és veritat, està ben trobat, oi? I tant que sí, més el pan tomàquet està boníssim. I tant que sí, si el fas bé. Ara, la manera que dius tu, de posar allà... No, allò no. Allò no. S'ha d'untar amb amor, amb molt amor, apretant, i posar oli bo i tomàquet bo. Exacte, aquest és un secret molt senzill. Abans deies Alfons XIII. El rei espanyol també va venir a Sant Cugat, això també és real, eh? Sí, és real. Va venir amb la reina Victòria i va arribar, va visitar una mica la ciutat i quan va arribar amb un automòbil, doncs una persona li va demanar l'indult pel seu fill. És veritat. Ho he llegit als diaris de l'època, a La Vanguardia, per exemple, perquè potser és mentida, però el Sant Cugat ha estat present a tots els diaris. Tu agafes La Vanguardia i El Mundo Deportivo, i no parlant d'esports, perquè El Mundo Deportivo, en un moment donat, als anys 40, 50, tenia unes seccions paral·leles que sortien, i això ho tens per internet. És consultar hemeroteca, eh? Sí. Abans deies Marilyn Monroe. Marilyn Monroe va venir a Sant Cugat, tenim constància de la seva presència. Ja diria que no t'ho diria, però bé, a Sant Cugat ja saps que hi havia uns cinemes i aleshores van fer Niàgara i la Marilyn Monroe estava descomunal en aquella pel·lícula, perquè diu que el vestit que portava, que era un vestit vermell, i diu que li van cosir sobre el cos, és a dir, que no se'l podia posar. Imagina't, llavors a partir d'això, uns ballets que estan a la plaça de Barcelona, sí. No es comencen a especular amb això. Però llavors vam enterar que havien prohibit moltes coses en Cugat. Això estic parlant dels anys 50 i tants, i la Marilyn no era coneguda. Jo no sé si va venir o no, perquè vaig tractar d'indagar a Hollywood, vaig mirar les corresponsalies de Hollywood i queda la cosa molt ambigua. Podria ser que hagués vingut, no sé, preguntar-li als del Museu de la Marilyn. I preguntarem als escabanes a veure si ens poden resoldre també aquest dubte, eh? També parles d'esdeveniments que han passat, fets naturals, per exemple, les nevades, també grans incendis, també parles d'això. Perquè, clar, tothom ha parlat de... Bueno, la nevada, especulo amb un fugitiu de la justícia que gràcies a la nevada es pot amagar aquí. Però s'amagarà o no s'amagarà? Aquesta és la qüestió. I l'incendi... clar, tu no t'has preguntat mai com va començar el gran incendi? El del 94, estem parlant? Sí. Com va començar? No t'has preguntat mai com va començar? Diuen que per una cigarreta des dels túnels. Sí, no sé, jo faig una altra visió. Jo crec que és una parella que es va amagar al bosc i va deixar un foc encès mentre feien altres coses. Escolta, Àngel, jo el que estic veient és que això és una teràpia boníssima, escriure aquestes històries, perquè a partir d'un fet, no, cadascú la seva imaginació pot volar i reescriure la història com, no dic agradar, però com potser s'hagués imaginat, no? És una teràpia boníssima. Sí, bé, teràpia per mi també, no? Per mi també, sí, evidentment. No? Tu pots imaginar-te que això és veritat o mentida, això és igual. Ara, jo que vull... Que aquests fets han passat? I això és l'important, no? Que hagin passat.
a partir de la visita de Francisco Franco, a partir d'aquí cadascú pot reescriure la seva història com vulgui. Que sí. Perquè Franco, en teoria, tal com ho explico, evidentment que no va passar, però ell va arribar aquí, va visitar el monestir, sobretot, va anar a menjar a un restaurant, tinc el menú i tot, em sembla que poso el menú i tot que va menjar, i a partir d'aquí se'n va anar. Però ell estava a Pedralbes, que havia vingut a fer una visita a Barcelona, li van parlar del monestir i va venir aquí. I tu no saps, en aquell moment, les autoritats locals com es van comportar, no? Era el Franco, imagina't. Era el cap d'estat. Hi ha també una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, Àngel, llegendes. Com parles de llegendes, com per exemple de les bruixes de Collserola. Hi havia bruixes a Collserola? Hi ha bruixes a Collserola, i tant que sí. Això són com les meigues, que ve les ailes, no? Que diuen els gallecs, no? Aleshores, clar, que hi ha bruixes, segur. Moltes coses inexplicables les fan les bruixes. I llavors aquí tenen un problema de competència amb la santa companya gallega, que vol apoderar-se del seu territori d'això, i aleshores lluiten amb elles. Tu no sé si saps que hi ha una casa sortint per la rebassada amb esquerra, hi havia una casa, no sé si és ara, que es deia la casa de les bruixes, i que en aquell moment era un mobiler a l'any 70, i llavors allà la gent, les parelles anaven, s'ho fugien i anaven allà, i llavors a partir d'aquí les bruixes doncs comencen a actuar. També imagino que el procés de documentació per fer aquest llibre ha estat llarg, dens, per un historiador com tu, divertidíssim també, no? No, sí, és evidentment que parlo de fets reals i personatges reals, m'he tingut que documentar i m'he enterat de moltes coses, no? Coses de que poso en aquest llibre, i en anys d'infàmia també, coses sobre el període de postguerra, el de preguerra, i com era la gent. Hi ha historiadors molt bons que han parlat de Sant Cugat, jo els he utilitzat així per la cara, podríem dir, però realment els menciono, sí, en tot cas. I aquesta documentació, jo penso que és molt valuosa, es pot trobar per internet actualment, no hi ha massa problema, és feina, exacte. Sisè llibre de ficció que fas, n'has escrit moltíssims, sí. De cinema, estàs ja preparant el proper o no? De cinema, vols dir? No. O de ficció? Sí, en tinc dos pràcticament acabats sobre aquest entorn. Els dos poden catalogar-se com de novel·la negra, són novel·les, evidentment, i passen en el primer passa en un lloc imaginari que es diu Montpalat, que està situat entre Valldoreix, La Floresta i Sant Cugat. I és un món que es diu Montpalat, i llavors és diferent, però a través de Montpalat parlo de Sant Cugat, del que ha passat a Sant Cugat, del que ha passat a Rubí i tal, coses del Vallès Occidental. És novel·la negra pura, que li diuen ara. I serà d'aquí uns mesos, no? Sí, 3-4 mesos. El tinc acabat, aquest, ja. El tinc que corregir i ja està. T'ha faltat incloure alguna història real més? Sí, cada dia se m'ocorren moltes. Ahir mateix em vaig escriure una. Però bueno, sí que pot haver-hi una segona part, no? No sé, ja veurem, no sé si en tindré prou. Tu t'hi fixes aquí? Sí. És aquí, tots els llibres sobre això tenen aquest segell. Que és no sé si es pot apreciar des de casa, però és el monestir, eh? Sí, és el monestir, i llavors tots els llibres sobre el nostre entorn tenen aquest segell. És una manera de dir que és una col·lecció. Ara, quan acabi aquests dos que han de sortir, no ho sé, perquè depèn de moltes coses. On podem trobar els pertorbadors documents? Es pot trobar a tot arreu, per internet, pràcticament a tot arreu. Des d'Amazon a la Casa del Llibre, al Corte Inglés, tot això. Són llibres fets on demand, que es diu, sobre comandament, i llavors allà s'ho poden trobar. Doncs, Àngel Comas, com dèiem, historiador i també periodista cinematogràfic, moltíssimes gràcies per venir de nou a la Contraportada. Gràcies a vosaltres, i ja vindré, si m'invideu, en el proper. I tant que sí. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.